El fons antic de la biblioteca i de l'escola compta amb uns 3.300 volums, dels quals volem destacar el fons cartogràfic, compost per 200 cartes nàutiques, i dins d'aquest fons també destacaríem la col·lecció de les cartes nàutiques manuscrites elaborades pels alumnes, des de finals del segle XVIII i durant tot un segle. Aquestes cartes, a banda de ser un exercici pels alumnes, també van ser de gran ajut per la navegació de l'època. Una carta nàutica és una representació d'una zona del mar i una zona de la costa. Normalment sempre hi ha costa i mar. Vindria a ser un mapa on el navegant el que fa és situar-se sobre aquest mapa, sobre aquesta carta, i traçar el seu rumb fins al seu port de destí. I dins de les cartes nàutiques, amb els anys, ja han anat variant moltíssim. Des de la primera carta nàutica que es coneix, o les primeres cartes nàutiques, que eren pergamins, on allà s'hi dibuixava la costa com es podia, amb una sèrie de símbols, de simbologia. Aquesta carta va anar evolucionant, especialment perquè van aparèixer altres elements, com poden ser més detalls de la línia de costa, també van començar a dibuixar detalls del port, detalls de vegades de simbologies de naufragis, simbologies de roques que surten de l'aigua i que són puntes, que no hi eren. Tot això era per evitar els naufragis. En realitat, la navegació sense cartes nàutiques no es podria fer, perquè la carta nàutica és la seguretat del navegant. Les cartes nàutiques han canviat igual que ha canviat la tecnologia de la navegació. Fins als anys 70 el capità i els oficials se situaven només per navegació costanera, veient la costa, amb una sistemàtica molt precisa de prendre línies de posició, o cap al tard, o durant el dia amb el sol, o cap al tard a l'hora del crepuscle amb les estrelles i planetes, és l'observació astronòmica, que és obligatòria a totes les facultats del món estudiar-la, perquè això hi és sempre. Les estrelles i el sol sempre hi són, la lluna també, però les altres tecnologies que tenim ara, que són boníssimes, però quan hi hagi un senyor que ens canvi un algoritme d'una fórmula, o ens talli el sistema en què rebem les senyals, la transmissió d'una senyal, ens quedem que no sabem on som. Per tant, hem de saber els dos sistemes. Però les cartes nàutiques que tenim, d'aquesta gran col·lecció, hi ha una mica de tot. Si són cartes ja del segle XX, que en tenim moltes, totes són molt similars perquè la carta de paper del segle XX ha estat sempre la mateixa. Però respecte a les cartes nàutiques més antigues que tenim, hi ha una diferència important, que és un abans i un després. Més o menys segle XVII, quan comença a sortir la carta reticulada, una carta on surten meridians i paral·lels, quan abans els que sortien eren unes línies que eren divergents, que surtin de diferents punts, que el que es marcaven aquestes línies eren la direcció del vent. Les cartes nàutiques més antigues, aquí en tenim de molt antigues, són segle XVIII, i si anem al Museu Marítim de Barcelona trobarem cartes del segle XV. Aquí tenim una rada. Una rada és una entrada d'un port, que de vegades no hi ha port, el port és molt petit. I si aquí ens fixem, veurem que en aquesta carta tenim un radis, i aquests radis surten sempre des d'un punt que es fixa que des d'aquest punt tots els vaixells que anessin a aquesta rada anirien a parar a aquest punt i sabríem els rums que hem de fer tant per entrar com si volguéssim sortir d'aquesta rada. Es marca, diguéssim, aquesta direcció radial dels vents. És un tros d'una carta típica, això és del segle XVIII. I aquí hi ha moltes col·leccions, també algunes el propi capità, pilot o l'estudiant de nàutica les decorava amb coses personals. I veurem cartes nàutiques i quadernets de bitàcola i llibres de navegació amb dibuixos de fregates, de bergantins, de pailebots, de barques de mitjana, que les dibuixaven perquè era l'embarcació on anaven ells normalment. I la deixaven allà, això és un detall que jo faig i la deixo aquí ja per sempre. I en aquest cas el seu autor, que pot ser que sigui també un estudiant d'aquí d'aquesta casa, quan era a l'escola nàutica, doncs estem parlant d'un petit dibuix que tenim aquí, en aquesta zona d'aquí, en què és una barca de vela llatina. Era l'embarcació tradicional catalana, més aviat mediterrània. A Catalunya n'hi havia moltes, però també n'hi havia a Itàlia, i també n'hi havia a Grècia, i també al nord d'Àfrica. I era l'embarcació que més es podien trobar
arran de costa i que la utilitzaven per anar a pescar o per fer cabotatge, per portar mercaderies d'un cantó a l'altre de la illa. Són detalls que, com que aquestes cartes de vegades no van signades per ningú, però és una cosa pròpia, no? Aquí deixo jo la meva signatura en aquesta embarcació. I si mirem aquesta carta que tenim aquí al costat també, en aquesta part veurem la llegenda. La llegenda d'una carta és un bé, la descripció de lo que és aquesta carta nàutica, d'on a on va, què ens hi trobem, i com a cosa curiosa, aquesta està molt adornada. I aquí he dibuixat segurament un castell i una casa o una escola. Tot això depèn una miqueta de la inventiva de la persona que la va aixecar. Uns escuts, hi ha l'escut de Barcelona, que és molt important, que el tenim aquí a l'esquerra. I després, a dalt, veiem també Eolos, no? Que és el déu del vent, que està bufant. També surt uns clavells, unes fulles. Això és una miqueta ja, el que la va aixecar doncs, devia ser un artista, perquè això ja costa més de fer. Aquest fons es troba dipositat en l'espai del fons antic, que és un espai separat de la biblioteca, i en una planoteca. Val a dir que, degut als continus canvis d'ubicació de l'escola, malauradament ha portat a pèrdues documentals. Aquest fons està catalogat i està digitalitzat i és accessible a través del cercador de continguts de les biblioteques de la UPC. Hem fet algunes exposicions d'aquestes cartes per tal també que la nostra comunitat descobrís aquest tipus de material i també per acostar-ho al nostre estudiantat. Val a dir que si la digitalització facilita l'accés a tota aquesta documentació, a tots aquests materials, poder també gaudir del material original és preciós. La col·lecció es pot accedir a través del portal de coneixements de la UPC, UPC Commons, i també es pot accedir a través del repositori Memòria Digital de Catalunya, que inclou tot el que és documents sobre Catalunya i sobre el seu patrimoni cultural. És un repositori en cooperació entre les universitats catalanes i la Biblioteca de Catalunya. I ara s'obre a la porta aquesta nova finestra amb el portal Tresors UPC, que facilitarà també que pugui gaudir i es pugui accedir a tot aquest material per tota aquella persona que tingui curiositat i que vulgui gaudir-ne.